Punt final a la Lliga Genuïn del Retrobament. Això és Bilbao i això és el Gimnàstic de Tarragona en acció com a equip que el seu dia va ser capaç d'engegar la iniciativa amb el suport directe de la mateixa Liga i especialment de BASF. Ho va fer possible unes quantes temporades enrere i ara ja aplega un total de 42 equips que són els que s'han trobat al País Basc per tancar aquesta campanya 2021-2022. Han sigut 63 partits i prop d'un miler de jugadors i jugadores de totes les edats i condicions, demostrant que l'esport i el futbol és a l'abast absolutament de tothom. El Nàstic, que ha guanyat davant el Llevant, ha empatat contra la Unió Deportiva Les Palmes i ha donat una molt bona imatge davant un grandíssim equip com el Sevilla. Les Palmes, Gijón, Màlaga, Cádiz van ser les darreres parades prèvies d'una Liga Genuïn que va arrencar a Tarragona i al complex esportiu Salou Futbol, a banda de la inauguració al nou estadi, després de dos cursos sense celebrar-se per culpa de la crisi sanitària.